Hola, bon dia. Com sabeu, ahir la nostra ciutat va patir una agressió de gènere, una agressió violenta, una agressió covarda d'una persona vers una dona i la seva filla que es troben ingressades a la Vall d'Hebron. Aquest matí, en un ple extraordinari, hem fet lectura d'un manifest de repulsa a aquestes agressions de gènere i aquest migdia us convido a que vingueu a la plaça, aquí a la plaça de l'Ajuntament, on farem una concentració per tal de mostrar el nostre rebuig a aquest tipus d'agressions i que no les volem a la nostra ciutat ni enlloc. Aquesta és una acció que té aquesta visualització, però n'hi ha moltes altres que es produeixen en silenci, que les dones estan patint en silenci i que jo us vull encoratjar a denunciar. Les administracions i el vostre Ajuntament estarà al costat de la ciutadania, al costat de totes aquestes dones que vulgueu denunciar aquestes agressions i que hem d'erradicar de la nostra ciutat. No volem persones que agredeixen pel simple motiu de la diferència de gènere. No volem agressions de cap tipus a la nostra ciutat i avui farem una vegada més una concentració aquí davant, a les 12 del migdia, davant de l'Ajuntament, en la qual hi esteu tots convidats. Fem-ho tots junts en contra d'aquesta violència inexcusable.